El motel O'Mara. Hi havia una vegada moltes illes, que creixien enmig del riu Amazones. Des de la riba, els Iquitos i els Otorongos, dos pobles propers, esperaven ocupar una per viure i sembrar. Però les illes en un dia desapareixien. Tan sol una va durar 3 dies i els Iquitos la van evitar. Llavors els Otorongos van deixar que fessin cases, sembressin iuques i patates i fessin canoes. Quan la tinguessin preparada, atacarien de nit per quedar-se amb tot. Aprofitant la foscor, els van robar animals i menjar. Això no va agradar als Iquitos, i sent pocs, van col·locar més trampes i homes vigilant. Però els Otorongos, usant pólvores fosques, van escapar. En creuar la Gran Òliba, la lluna de nit, els Otorongos van atacar. Però baixant de les seves barques a la riba, unes grans potes, formant onades enormes, no es va deixar quedar. De cop i volta, sortint un gran cap de tortuga, va portar el poblat sobre la seva closca, a un altre lloc més segur, per després tornar a dormir. Els Otorongos van tornar, però els grans ulls llançant foc, els van ensenyar una altra petita illa. Ells, prenent-la, la van fer bella i acolorida. Si els Iquitos feien una cosa dolenta, la gran tortuga, o motel o mama, provocant terratrèmols, es deia que fossin bons.